El teòric tercer porter Jordi Massip i Martí Rivarola contra el Villarreal B han estat els últims en debutar a la segona divisió A. Martí ja havia jugat la temporada passada amb el filial, però el seu debut a la segona A es va fer esperar fins aquest dissabte. Després de pujar al juvenil és complicat, no? Entrar en un equip a més que estava en dinàmica positiva d'haver guanyat i tot això. Però bueno, ja et dic que molt content perquè l'entrenador al final m'ha pogut donar l'oportunitat i espero que en tingui moltes més per poder aprofitar.